Som al pont d'Armentera. Punt de partida de la ruta d'avui, les passarel·les del riu Gaià. Després de 5 anys de sequera, el riu torna a baixar amb força, regalant-nos un paisatge ple de vida i esplendor. Només començar la ruta, ens trobem amb el Gorg del Salt, i avui és un espectacle. L'aigua cau amb força, omplint el gorg fins a vessar. El soroll ens envolta i ens convida a aturar-nos per gaudir d'aquest espectacle natural que feia anys que no es veia així. Seguim endavant i fem una breu pausa per admirar una gran masia abandonada, testimoni d'un passat rural ple d'històries. Des de l'aire, veiem les parets de pedra resistint al pas del temps. Les finestres buides mirant cap al bosc i el silenci que envolta aquest racó oblidat. Ens agafem fermament a les cordes fixades a la paret que ens ajuden a creuar amb seguretat, mentre el corrent de l'aigua discorre sota els nostres peus. Una sensació única de connexió amb la natura i d'aventura en estat pur. La vegetació, ara més verda que mai, ens envolta i l'olor de terra humida ens recorda la importància de la pluja.
Estem a l'aqüeducte de la Rasa d'en Pendot. Aquest antic pas d'aigua, amb la seva estructura de pedra elegant i robusta, ens parla d'un passat on la natura i l'enginy humà convivien en harmonia. Davant nostre el pont de fusta. No és massa llarg, però la seva estreta passarel·la ens obliga a creuar-lo amb decisió i pas ferm. Un darrer tram de passos elevats per seguir gaudint d'aquesta aventura d'avui. Des de qualsevol racó veiem com s'aporta aigua al riu que xixiueixa el seu cant peculiar. Tant de bo que durant anys les pedres i roques que avui estan submergides dins el riu segueixin així, ben empapades d'aigua fresca. Aquesta ruta ens recorda la força de la natura i com, malgrat les adversitats, després de 5 anys d'una dura sequera, la natura sempre troba la manera de renéixer.